Hola, què tal? Avui anem a fer un camí per anar... un caminet de muntanya que va pel costat de l'oceà. Aquesta que ve corrent és la banda de la meva companya de pis. Pues el que us deia, que anem a caminar pel costat del Pacífic amb una excursió que va per uns llacs i cascades i intentarem arribar... Uala, que bèstia! El Pacífic. Porto molt temps pensant, aquí a Califòrnia no es faran bolets en aquestes muntanyes que tenen. I he vist primer aquests i dic, vale, això no és bo. Però després he vist aquest, hòstia. Sembla de la família del Pinatell. Fa molt bona olor a rovelló. El que passa és que per dalt és una mica diferent, però... Llatraret... Oye, pues he mirado por el mapa y no estamos tan lejos de las cascadas, ¿eh? Va, pues dale. Total, portem caminant 40 minuts i jo estic súper en forma. Pero no te rías, que no queda serio. ¿Eso es el lago? No. Ah, vale. Qué chuli, ¿eh? La vida salvaje. Hay dos lagos aquí. El otro está lleno de mierda, ¿eh? Joder, això sí que és un llac. Té que ser fondo, ¿eh? I l'oceà Pacífic ahí al darrere. Anant pel Jurassic Park. ¿Cómo? Ya está. No, vuelve. ¿Cómo? Una babosa que hi ha aquí típica que li diuen de plàtano. Perquè té com la forma d'un plàtano. Enorme, que asco. ¿Hay algo más asqueroso que una babosa plátano? Sí. Una babosa plátano comiendo caca. Clarísimo que es por aquí, ¿eh? Voy A ver. Joder. Qué guapo, ¿no? Ya puede ser guapa la cascada, ¿eh? Por el camino. Cuidado, ¿eh? Y desde aquí hay unas vistas espectaculares. No tienes que tener miedo para mirar. Es que ni de puta coña baixo yo aquí, hòstia. No s'apreciarà perquè s'està molt... És que ni de coña. No m'ho puc creure, he baixat. Déu meu, està molt empinat, no sé si s'aprecia, eh? Ah, això sí, que guapo, eh? Aquí el soroll que se sent també després a la Lila ho sento, eh? Que bèstia. Estem tornant al cotxe. Ens falta com 1 hora i mitja i està plovent. Menos mal que jo portava paraigües, eh? Joder. Ho arribo a saber i agafo 2 paraigües o 3 o 4, tio. Coses que passen als boscos de Califòrnia. Un cérvol just davant del camí. No muerden, ¿no? Sí. Cabrón, que me lo he creído. ¿Quién quiere paraguas? I ja estem arribant al cotxe. Ens ha pillat una tempesta que flipes. I tot plegat. I el trajecte són 2 hores anar, 2 hores tornar. Són 4,2 milles. Bueno, doncs des d'aquestes aigües a 40 graus centígrads, adeu, si us ha agradat feu follow, compartiu i tota aquesta cosa que... Oh, que buena! I, bueno, eso. Adeu. Joder, macho. I us podeu creure que tot el rato així, haver-los d'anar esperant, va! Hòstia! De verdad, eh?